Ona Joveros i Ona Joveres, benvinguts una setmana més al programa més random de les ones, el programa que et porta noms inventats per personatges i poder treure el nom que ens han robat, Marina. Estic ballant. S'ha entès o no s'ha entès? Sí. S'ha entès. S'ha entès perfectíssimament. En qualsevol cas, si no ho heu entès, vol dir que no heu escoltat el programa de la setmana passada. Exactament, i el podeu recuperar, el nostre podcast, perquè hi ha anava a dir la programació, la publicitat ja la fem ara mateix. La promo La promo ja. La calcem ara mateix amb el calçador. La calcem ara mateix perquè ens podeu trobar a totes les plataformes de podcast que hi ha en el Mundial, potser no totes, que hi ha però i que hi hauran. Gratuïtes a totes. Vull dir, ens trobareu a Spotify, ens trobareu a iVoox, ens trobareu a Google i Apple Podcasts, perquè tot porta S's, i també en format vídeo, molt important, a YouTube. Tot és Ona Jove. Busqueu Ona Jove, trobeu allà el logo preciós que tenim i ale. I trobareu l'Ona Barcelona, el programa de la setmana passada. Exacte. On canviàvem el nom a la nostra estimada Ona Jove. Sí, Ona Jove, la nostra lladre de username de TikTok. Exacte, li proposàvem un nom nou perquè li toca. Sí, no pot ser toca. això. No pot ser. Aquest nom està registrat. Ona Jove està registradíssim. Exacte, copyright el tenim nosaltres. Tenim la C darrere. Exactament. Ens falta posar el nom de Ona Jove i... Mira, Marc, ja ho farem. Li posem la C perquè la gent sàpiga Official. que... Official. O... Que també ens podríem posar a TikTok Ona Jove /official. Oh! Jo crec que és too much, Marc. És massa. És com abusar ja de la situació. El nom curt. I ras. Just, ras. Tallar, pelat. palsar. Exactament, sí. Exactament. T'anava a dir... Ai, no ho sé. Quan fas això del Apple i Google... Podcasts. M'imagino tots els gats que estiguin escoltant aquest programa, perquè són oients indirectes. És a dir, el gat no se n'entera de res, però sent el... I tots els gats... Què està passant? Poseu en bucle el... I ja està. Ja està. I fet... Com entretindre el teu gat amb l'Ona Jove? Home... Nova... Com es diu això? Nova franja d'edat? No. Desbloquejada. Nova franja d'espècie. Desbloquejada. Ja està. Ja està, hem desbloquejat és un altre nivell. O sigui, cap podcast arriba als animals com ho fem nosaltres. I això és... Certíssim. Certíssim, és com és. O sigui, no hi ha més. No, és que ningú pot... No hi ha cap... No pot retreure ningú res. No. És com és. És com és. Punt. Marc, com t'anà la setmana? T'anava a seguir amb aquest tema encara. Saps que hi ha podcasts per gats? No. Realment? Hi ha cafès que pots anar i hi ha gats. Sí. Vale, això, però no parlo d'aquests. Sí, parlo d'aquests programes o àudios o vídeos o del que sigui que són específicament creats per gats. I això per què? Doncs perquè quan deixes el gat a casa no el deixes tan sol. Però tu deixaràs l'ordinador encès. Amb música per gats, sí. O sons per gats, sí. Però tu ho fas, Marc? Jo no. M'estaves espantant, No. Jo ja pensava que apagava el micro i marxava d'aquí perquè m'estava fent una miqueta de por. És por. A mi em provoca por, això. Sí. Home, ja que la Ona Jove és per gats, doncs ja Però està. em provoca por. O sigui, jo penso, en Marc de veritat deixarà l'ordinador encès amb música pel seu gat? No. Interrogant. N-O. Això t'ho asseguro ja. Gràcies. No, de veritat, m'he quedat més tranquil·la ara. Tinc jo com una pau interior que no havia notat des de feia dies. Només per això, no? Només per això Ja estava ja respiro diferent, Marc, de veritat. Doncs la setmana, què tal? dura com la verdura, com dius. Sí. Mira, hem de dir que Marc i jo vam coincidir al mateix bus. Ja comencem amb anècdota? Sí, exactament. Vinga, tio Jou, és? Ai! Oh, yeah! El tio Jou ens diu que ens vam trobar l'altre dia a l'autobús. Sí. Te n'en recordes? Fa, moltíssims dies. Sí, ahir. Exacte. Doncs ahir en Marc i jo ens vam trobar a l'autobús tornant cap a casa i va aparèixer un autobús que no... O sigui, no constava l'horari. Però has d'explicar el context. Espera. Tot això ve perquè... Hashtag Rodalies, no posaré la parauleta davant perquè... Punyetera Rodalies. Vale. La punyetera Rodalies ha decidit fer vaga del 30 al 12 d'octubre. Com a treballadors, Marc, jo la vaga suport, O sigui, jo suport vaga perquè a vegades s'han de fer aquestes coses. El que passa és que Rodalies ha decidit que, els maquinistes, que hi ha trens de servei mínim que tampoc circulen per les vies de tren. Que també entenc
que una vaga sense serveis mínims encara fa més efecte. Exactament, o sigui, aquí està la qüestió, vull dir, encara fa més efecte. Tenim estacions com Sants, Estació de França, Sagrera, en el nostre cas, que estan, com t'ho diria, una mica saturades. O sigui, over the flow, no? Sí. I què passa? Estan com plaça Espanya durant la Mercè. Ja està, comparació. Marc, podem parar el programa ja? Jo crec que ha sigut sublim, això. O sigui, aquesta comparació ha sigut sublim. El que passa és que hi ha el tio Jou de fons i no queda tan reeixida. No queda tan reeixida. Com plaça Espanya durant la Mercè. I ja queda millor. Ja està, i queda perfecte. Però continuarem parlant. Sí, tornem amb anècdotes. Perquè ahir jo arribo a la cua de l'autobús, perquè jo tornar a casa no torno amb Renfe, jo torno amb autobús, perquè ja és un nivell superior. Recordeu, som d'Osona. Sí, exacte. A Osona, la R3, ja en vam parlar la setmana passada. Combinació nefasta. No repetirem. No som de repetir, nosaltres. No, que va molt malament i nosaltres som fans absoluts del Déu Bus. Déu Bus, que té el nom de E12. Sí. Perquè no agafarem el que para a totes les poblacions. N'hi ha un que para a totes les poblacions. N'hi ha un que para a tot arreu, Marc. Un 300... Per fer això agafo la Renfe. Clar, però és que imagina't passar per tot arreu, sigui Granollers, l'Ametlla, la Garriga, tot. Passes tot per dintre. Vinga, pum, para. Algú agafa aquest? Sí, la gent que potser va de Granollers a Centelles potser l'agafa, o de Granollers a la Garriga potser sí, però... Nosaltres no. Nosaltres l'Express. Express que, com no vigilis, en 40 minuts se't planta de Barcelona a Vic. Així. Pim, pam, pum. Toma la casitos con atún. Bueno, i clar, jo arribo a la cua i dic, jo volia agafar el de les 5 i 15 minuts, no? O sigui, un quart de 6 de la tarda. La cua era com que donava la volta a la manzana. Vull dir, jo vaig pensar, no pot ser això. No. Hi havia un autobús, vaig pensar, no arribem. Els càlculs que quan ja fa anys que agafes el bus, ja veus que allò no pot ser, allò no és un bus. I 2 ja anava just. Anava justíssim. Total que, clar, la cua va seguir creixent, vam avançar quan va marxar l'altre bus, i de cop i volta jo estava ja al bus, un que va aparèixer per allà, que diu l'home, no, si aquest bus no hi era. I l'home no parava de repetir que aquell bus era nou. Jo, senyor, que ja ho sabem, però que nosaltres volem marxar a casa. Vull dir, que sí, que està molt bé que ens hagueu posat. Exacte, vull dir, tant ens fa, però és que si no, vosaltres no acabeu de treballar ni demà passat per portar tota la gent que hi havia allà. I res, i de cop i volta jo estava escoltant un bon àudio de WhatsApp amb l'orella ben tapadota, perquè recordo que al meu mòbil, Marc, els àudios s'escolten regulars. Regulars. Molt regulars. He d'estar amb el volum a tope, tapant-me l'orella, i ni així escolto bé l'àudio de WhatsApp. Què va passar? Que de volta em trobo un WhatsApp que posa com ho vas fer anar? No sé, jo t'estava a la cua veient i tu passant de mi. Però jo, clar, jo escoltant... La Marina va passar de mi, però no hi puc dir res perquè com que també soc tan horrible contestant, no puc deixar-me. Però escolta'm, però és que jo tinc els tics blaus, si no t'ho miro que no ho veig. Jo estava però és que jo no tinc els tics blaus, a mi no em sortiran si jo els tinc desactivats. Com? Si jo els tinc desactivats. Obre un altre pastís, Marc, posa una altra cançoneta. Ara ja passem del bus. Això me n'he d'enterar jo? A veure. Si jo desactivo els tics blaus de WhatsApp... Els teus, o sigui, els meus... Que a mi no em surtin que tu has llegit. Sí, vale. A mi no em surten els de ningú. Com quan treus l'última connexió i no sé quines altres parides que treus, si tu te les treus que l'altra gent no ho vegi, tu no pots veure de l'altra gent. Are you kidding me? No, va així. Ai, doncs jo em pensava que tu veies si jo tu mirava el missatge. Home, no. I vius molt tranquil. Clar, a mi sí em surt si m'ho llegeixen. Home, clar. Menys a tu, perquè clar, tu no ho tens. Tu no, sorpresa. Jo pensava que li sortia a tothom, la meva hora, tot. Jo és que tinc tot activat, a mi també fa. Aquí, tothom l'espí, aquí, vinga. Com si volen saber si llegit el missatge i no els he contestat, també. Vinga. Ai, doncs no ho sabia, això, no ho sabia. Ja doncs, Marc, no vas poder saber si jo tenia estat en vista o no. La Marina corrent cap a dintre, al bar. No, Mary, és que em va passar una cosa molt estranya. Vull I dir, ja que, dic, clar, aviam si ha fet un altre cop l'anècdota del cafè. No havia pres cap cafè. Anava a buscar una ampolla d'aigua. I vaig sortir sense l'ampolla d'aigua. Vull dir, és que això és molt fort, Vaig entrar a un bar, el datàfon anava una mica molt malament, o sigui, una mica molt malament. I em diu la dona, error en la targeta. Dic, pues mira, queda't l'ampolla d'aigua i em vaig al meu bus. Adéu. El noi de darrere meu encara s'està pixant ara mateix. Ara? Sí. Encara es pixa de riure.
Jo només dic això. El noi de darrere teu, més enrere, jo que també. Tu també et pixaves de riure? Sí. Marc, sisplau, i per què no em vas dir això? Clar, vaig quedar molt ridícula fent això, És que a sobre ja anava empanat. Vaig quedar ridiculíssima. I de cop veig la Marina Ai, i anaves no. a sobre vistosa. Sí, anava amb una samarreta com color coral, no? Sí. I no sé què, m'empano amb el mòbil, no sé què, torno a mirar i dic, on s'ha fotut? Dic, Mare no, si meva. veig el de davant seu, no haurà entrat a dintre del bus? No. Que a sobre et vas quedar fora del primer per 4 o 5. Sí, em vaig quedar... És que ja ho veia, dic, em quedaré fora, però no serà de 70 persones, Almenys vull no dir. ets La que es de queda. davant. Que aquest ha de fer una ràbia. A mi em va passar una vegada, això, A mi també, I no agrada. No agrada. No. Total, de cop dic, on ha anat? Dic, bueno, no sé. On I va de anar cop la veus Marina? corrents una Marina salvatge des de dintre un bar cantant amb la maleta en el mig següent. oberta, Sí, tot, sí, sí. tot meravellós. I clar, anem entrant, no sé què, li envies. Guarda'm el lloc, que anirem a petar i xerrarem. I jo anava tan estressada entre que no havia pogut comprar-me l'ampolla d'aigua. Excuses. Hello! No havia pogut comprar-me l'ampolla d'aigua que portava potser jo 5 hores sense beure aigua. Llavors, jo escoltant àudios des d'Alemanya que no sentia. I de cop i volta se m'asseu un al costat que jo pràcticament no tenia lloc per seure, o sigui, anava així jo a l'autobús. Anava com En mig diagonal. girada, anava en diagonal. I de cop veig el missatge de Marc i dic, saluda'm, i senyores i senyors, Marc no va saludar! Però és que et vas amagar. Però que jo vaig ser al cap com 3... Vaig així. Mira, jo vaig pujar al bus i Clar, anava fill meu, vols que buscant-te. t'expliqui- vols que I de t'expliqui cop com veig estava? una, també així coral, que quasi me sento al costat d'una random. D'una random. I dic, ui. No. Llavors vaig tirar cap al final i arribo al final de tot i dic, ha desaparegut aquesta Sempre has de dona. comptar que jo estic cap a davant de l'autobús. Bueno, sí, clar, jo què sé. Sempre, Marc. I Sempre, resulta sempre. que devies estar escoltant l'àudio. Estava així, com literalment, un cargola, allà. així. Veus, així com vols que et vegi? Però jo que sabia que estaven Estaves allà. en posició de guerra, aquí. Estava de en bomba! posició, deixeu-me en pau, necessito escoltar un àudio tranquil·lament. Però no així vaig poder. queda claríssim que la Marina es va amagar de mi. Per no seure, una cosa, perquè no segués al seu costat. Una cosa. Podem parar? Vaig estar asseguda al costat d'una persona que no em va deixar seure ni correctament a l'autobús En diagonal. i que es va treure la mascareta per pintar-se els llavis, cosa que em sembla ridícul, però bueno, fantàstic. Li donem un premi? Sí, li donem un premi. Premi. De fet, d'aquesta part estàs, de l'anècdota, Estic. anem a parlar de la part de Vic. Jo vaig seure al costat d'un altre random. Ah, vale, sí, clar. Ens va tocar. em va ens va seure tocar. al costat. Perquè jo sempre faig el truc Com a de... mi. Jo deixo la maleta, Ai, sí. motxilla pels barcelonins, Clar, maleta la pels maleta per osonens, nosaltres. deixo la maleta al seient del costat Sí. i no va colar. Anava, Ahir la cosa anava molt regular, eh? I Molt la com cosa anava... sardines Sí, i, bueno, sí. doncs després la part. Jo no vaig fer ni l'intent d'ahir de posar la maleta al costat, eh? És que com que jo anava cap a Ai, darrere Anna. i Ai. a darrere no hi va tanta gent... Bueno, total, Era arriscat, Marc, era que de arriscat. cop jo estic allà amb els auriculars, Sí. estàvem entrant cap a Vic i el del costat em diu... Em comença a xerrar. Jo, Jo em trec l'auricular i em diu... aquest autobús Sí. para a l'estació? No va dir l'estació, no, pitjor. Perquè para primer a l'entrada Exacte, del a un pont del pont, Blanqueig, un exacte. pont a l'entrada de Vic, i llavors a l'estació. l'estació d'autobusos de Vic. Sí. Estació d'autobusos. No n'hi ha diverses, no és a Barcelona, és És una la estació. d'autobusos de Vic. I em diu aquest noi, aquest autobús Sí. para allà al costat de l'estació de tren? I jo, sí, es Mira. diu estació d'autobús. Mira, no sé com dir-t'ho, eh? Allà, al costat de l'estació de trens, jo crec que queda més clar que hi ha una estació d'autobús que no que hi ha una estació de tren a Vic. Sí. Perquè el que es veu Sí, a la l'estació superfície d'autobús. és 500 autobusos allà fora. Sí. El tren t'has de... O sigui, queda com a sota, queda Enfonsat, sí, enfonsat. està soterrada la línia. Li fem un aplaudiment a aquest noi. Per mi que és d'aquesta gent que és que Sants en queda més a prop, em deixa més a prop, doncs només va amb tren. Que el bus et deixa a Sagrera, no Sants. Sí, no, sí, has de fer I el la transbord en gent, metro. com que li fa tanta mandra agafar el metro, Sí. que en realitat acabes abans. És més còmode el bus i tot, bueno, que acabes abans, no? Sí. I a mi el que em fa por, que ara amb tot aquest merder que s'està muntant, és que la Digue-ho, gent Marc, digue-ho, comenci digue-ho. a veure que el bus va millor que el tren i tota la gent
que es fotia el tren, usuària de Rodalies Renfe, vagi cap al bus i tinguem saturació de ens busos. quedem així nosaltres amb l'autobús. No ens agrada. No ens agrada. També et dic, estem fent publicitat d'una cosa a un podcast, Marc, que és mundialment conegut. Ara ja sí que tothom ho sabrà. El què? Que el bus és millor que el tren. Sí, sí. I ja està. I fet. També ens caguem una mica amb el Renfe, Sí, també et dic, jo avui tenia al cap, pensava no parlar de transport públic, però és que... Ha sortit el ho tema. sentim molt, la ja veritat, està. ho sento, però ha sortit el tema. També parlant de la vaga, Sí? he vist diversa gent a Twitter fent fils dels motius de la vaga Ah, sí, vale. i cadascú diu una cosa diferent. A què és degut, això? Uns perquè que si es traspassen les competències, estan demanant de traspassar competències de Madrid a Barcelona de la part de servei, d'infraestructura, Sí. i que no saben què es farà amb el seu futur. L'altre, per les infraestructures. L'altre, que això tant els hi fa que és per no sé què. I dius, Jo crec però per què feu la vaga? Per tot i per res. Per tot i per res. Per alguna cosa, sí. Pot ser per res i també és alguna cosa, això, Perquè dins del res hi ha moltes coses. Dins del res hi ha moltes coses. Si ens posem a filosofar, dins del res hi ha moltes coses. Sí, és com del 0 a 1 hi ha infinits números. Ja està. Sí, ja està. Punt. Aquí la reflexió de la no jove del dia. Molt bé, Marina. Fet. Gran reflexió, T'ho millor juro. persona, primers 16 minuts ja de programa, no? Doncs, a veure, què vols... A veure, què podem fer ara? O posem cançó? Allà! Ja. Des de quan fem això? Des d'ara mateix, Marc. Jo faria una cançó així perquè la gent s'anima una miqueta, així, tu. I després Perquè ja desconnectin comencem. de tots els trens, no? Exacte. Després ja canviem radical de tema i fet. Què et sembla? Em sembla molt bé. Estupendament. Mira, vaig a posar Quina? una cançó A veure, explica-me-la. que també em fa molta ràbia. No. O sigui, he de fer introducció d'aquesta cançó. Fa no sé veig quants res. anys, Marina, Sí. va haver-hi un grup que va fer una versió d'una altra cançó Cosa que poc es va fer habitual. molt a veure. famosa fa molts anys, principis dels 2000, 2004, crec que era 2005. Fa temps. Va fer una cançó que era molt Mítica. mítica. Vale. Aquest grup va, i un dia, que era al Mercat de Música Viva de Vic, Sí. de cop dius, em sona d'algú el nom, Però no sé de què. què és. I de cop comencen a tocar i dius, no pot ser. Ho eren. Doncs va venir un grupasso, però grupasso, que era el que feia aquella versió. Sisplau, jo el vull saber ja. I a part de tot això, aquesta mateixa versió a TikTok, ara hi ha hagut el No! boom i dic, és que és una merda de cançó. Perquè TikTok. és pitjor que l'altra versió. Però de tant bombo, doncs sona bastant bé. I ara m'he enganxat. Jo soc molt de criticar les coses i després enganxar-m'hi, Jo no diré res Saps més. de quin és, no? La veritat és que no, però... Maneskin? Ja està. el Begin. Ja està. Put your loving hand out. I comencem perquè ara això és... Ara entrem a dins del programa, Ara entrem aquí... Ens saltem del trampolí, ja. Exactament. Fem un dive de 10 metres com Arrenca el Tom per fi la Dale. Renfe. Ai, si us plau, la que no va arrencar l'altre dia. Us parlo, Marc, perquè una cosa vull que comentem una cosa. Una cosa vols deixar clara? Jo avui volia comentar moltes sèries i he pensat, frena, stop, perquè no t'ho pots fulminar en un programa, això. Hem d'esperar. Hem de fer una mica... Frena mà. No, però sí que hem d'arrencar. No, però dic que per no fer-ho tot avui, saps? Per no tirar tota la... L'estàs fent no un cremar Renfe, la cartutxera. D'arrencar i la següent parada ja... Sí, ja està, jo freno, és que he d'empatitzar amb la Renfe, si no, no... Com es diu? És mimetitzar-te? Sí. Vale, doncs això. Marc, el juego del calamar. Tu has sentit a parlar d'aquesta cosa? Sí. Perquè jo tinc nens de segon Però d'ESO és que... menjant-me l'orella del plan Marina, has vist el juego del calamar? Jo, no. I no mires el juego del calamar. Només els he dit això, ja està, que em deixin. Tu, Marc, l'has vista? No, però Vale. me n'han parlat moltíssim i m'han dit no te'n vull parlar perquè l'has de La veure. miraràs? Sí. Mira, no Què? sé què dir-te. No sé? No sé què dir-te, Marc. L'has no sé què vista dir-te. tu? No l'he vista. Jo només estic veient que sembla una casa de paper 2.0, això. Però que no facis spoiler. No, mira. A mi m'han dit que no és de la Casa de Papel. No és casa de paper, Me'l van però... comparar amb Juegos de l'Hambre. Jocs de la fam. Sí, això és el que expliquen aquí. Però
No em diguis que no sembla el Casa de Papel. Bueno, si van disfressats de vermell. O sigui, de vermell i els hi falta la cara del Dalí, però bueno, més o menys, no? És una sèrie de Corea que ja ens van donar la música. Doncs ara hi ha sèries i tot. Pim, pam, pum, toma la gasitos. Ja no hi ha només BTS, no? No, ja és ara sèrie ja i tot. és tot. I en aquesta sèrie el que fan és que fan com proves, no? Passen com nivells. Jo penso, de veritat cal que això ho vegi un nen de segon d'ESO, que ja estan bastant, saps, revolucionats, com perquè encara revolucionin més i comencin a jugar a aquestes proves que, pel que llegeixo diu que té una cruesa com bastant bèstia. És una mica... No ho sé. Bueno, em van dir que no. Jo vaig preguntar si era com Black Mirror. Pues veu que no. Ui, però Black Mirror és que et menja el tarro, Black Mirror sí, és la molt gràcia de Black surrealista. Mirror. Vaig veure un capítol de Black Mirror, ja està. El primer. Prou. No, vaig mirar un que... Ai, el primer, per mi, és dels millors, Vaig veure un capítol que és... Crec que vam parlar una vegada. Pot ser. És el que es posa en nota amb el mòbil. Sí. És tremendo, això, És tremendo, o sigui, i gent que començava sent l'estrella de Hollywood i que acabava literalment agafant coses del contenidor, o sigui, molt bèstia. De fet, a Xina ho estaven començant a implementar. A Xina ho estàvem començant a implementar, cert, Aviam no si m'agrada. ara comencen amb el juego del calamar. Esperem que no, que O facin sigui- el juego de la sèpia, tio, o del cerdito, és que no ho sé, però que no facin... Juego del Dels calamar. xipirons. Dels xipirons. Ai, imagina't, però són molt petits, els pot ser xipirons. possible Digues. que acabis de fer una secció d'una sèrie que no hagis vist? Sí, i tant. Totalment. Però és que, Marc, jo només dic Contingut una de cosa. qualitat, de primera mà... Jo venia a criticar la sèrie. Ah, però com el pots criticar si no l'has vista? Perquè sí, perquè jo puc criticar-la. O sigui, a mi que em vingui un nen de segon d'ESO i m'estigui una setmana, literalment, cada dia preguntant, Marina, has mirat la sèrie? I jo, a veure, si no la vaig mirar ahir, no l'hauré mirat avui. Quants també et dic. capítols té? No en tinc ni idea, Que busquem-ho. segur que són llargs, de tipus Black Mirror. Jo vull saber la durada dels capítols. Marc, tu tens Netflix? Sí, estic entrant a mirar-ho. Doncs miro, perquè jo... Crec que em van dir 50 no en tinc. minuts. Bueno, 50 minuts és una... Una És que sí. estimació, una mitjana... Una mitjana que és bona, no per mirar un capítol, perquè no és ni una hora i pico, ni una hora, són 50 minuts, bueno, tens És que 10 minuts ni me per la descansar. recomana, imagina't tu. És que no pots... És que ja t'estic dient que no pot ser bona. Mira, Marc. el segon, top 10. Juego del calamar. A veure, Corea. Té una hora i dos, Uf. 54 minuts. Uf! I són 9 capítols. 9 capitolassos, tu. De proves que una es diu La Cuerda, imagina't. La No és cap cuerda. spoiler, vull dir, són proves que es fan en aquest joc del calamar i que jo, de veritat, ho trobo creepy. També veig una cosa, que hi ha personatges que són com dibuixos animats. Si algú l'ha vist, de veritat que ens expliqui per què són dibuixos animats. I també hi ha persones, és una cosa que... Ai, mira, és que és molt creepy, que hi ha- Marc, és que no m'agrada. Que hi ha tràiler, Marina. Però és que no m'està Anem a agradant. fer, mira, ja que tenim la pantalla aquesta que Vale, es mou, va, a veure. anem a mirar el tràiler Molt de bé, a veure. Calamar. Va, està així com Ai, dels sí. suburbis Ai. d'algun lloc de Xina, Mira, com la Casa de Papel, és que el que t'estic dient. però no van amb la careta del Dalí. Bueno, van com amb Amb un cercle, van. com el de PlayStation. És que són com els números del PlayStation. Netflix, oh thanks. Ui, 지금 이 자리에 계신 여러분들은 Clar, mira, i clar, és que a en més en versió Corea, original- és que tu et fixes. 삶의 변화. Ah, sí, és veritat, que cadascú té un Que signe t'estic diferent. dient, és que això És la és PlayStation. una secta. És una mica el Black Mirror, però una sèrie sencera d'una temàtica, entenc, no? 지금 말씀해 주시길 바랍니다. Ui, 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 ui. A mi això ja m'està fent això por, ho he vist, aquesta careta rara, que no sé qui s'ho havia fet amb una impressora 3D aquesta. Però fixa't una cosa, la nina aquesta és molt creepy. Bastant. Que se És li gira el en cap. general les nines Ui! en pel·lis de por són bastant... Oi, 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 oi. És com un és Tetris, alguna però... cosa i en digital. 6개의 게임을 모두 이긴 분들께는 저에게 Sí, sí. Ah, és com una prova de que si guanyes 6 Que partides sí, t'emportes que és el que et dic, que peles. n'hi ha una de la cuerda i no sé què, i que s'han inspirat en jocs que jugaven tipus al picaparet. Sí. Doncs surten jocs tipus això. Tu t'imagines Jo no m'imagino. que en comptes de la hora caigo o aquests programes fos així, la cosa? Bueno, ja hi havia l'humor amarillo, però bueno, sense matar ningú, sincerament. Tot i que algun havia acabat a Sí, l'hospital, una mica, sí, sí, sí.
무슨 수로? Ui, ui, 무슨 ui. 수를 써서 Vale, la corda, això és la corda. Es veu sí, es veuen aquestes caretes. Escolta'm una cosa. Ah! La nina aquesta ahir m'està donant molt mal rotllo. O sigui, la corda és el joc aquell del mocador al mig de la corda que has d'estirar d'una banda i l'altra, i si t'estiren més de l'altra banda, doncs caus al T'estic tabaix. dient, és que mira, poden jugar a arrencar cebes, poden jugar al picaparet, a lo de la no, corda... No crec que a Xina li diguin arrencar cebes, eh? Jo espero que els hi diguin així. Tal qual. Sí, picaparet, Com es diria, que Marina? en castellà és... Però que això és Corea, no Xina. Això és Corea. Clar. L'humor amarillo que era japonès o xinès? Era japonès, oi? Pot ser? Sí, Era japonès. diria que sí. Però hi havia el Chino Cudeiro, no tenia cap sentit. Jo què sé, Hauria de ser el Japo Cudeiro. però tu penses que tenien rigor? I la Dolores rigor? Konichiwa. No És que tenien... eren els meus personatges La Dolores Konichiwa es deia l'altra. Era el Chino Cudeiro i la Dolores Konichiwa. Eren els millors del món mundial. Com li vols dir? Va, Marina, digues què? un nom. Pica paret. Pica paret. En coreà seria... 피카 파레트 No, Marc, no. O sigui, Això és el que diu el pica senyor parete Google. no, o sigui, no pot ser. Espera, és que l'he ficat en català. Un segon. Posa pollito inglès. 피카 파레트 Que no. No, es diu això? Posa pollito inglés. Què? Pollito inglés. Vale. Va a veure què diu. 영어 병아리 Això ja sona més coreà. Vale. Amb el meu rigor lingüístic sona més coreà que pica pareta. Marina, el teu rigor lingüístic Super. de Coreà està bastant pels Com a terres, filòloga coreana que sóc, dic que Ho això és aproves, correcte, no? ho aprovo. Ho aproves. Passa. Passes. Ja Doncs- està, volia fer hate de no la hi ha sèrie. res més. No, sincerament, no hi ha res més perquè no me la miraré. Aquest és el resum. No se vol mirar ja. No, prefereixo mirar-me Sex Education. Marc, l'has vista? Fins a la temporada 2, em queda aquesta última. Jo és que estic pel capítol 2 de la tercera. Sí, però no t'estaves mirant La Casa de Paper, m'acabes Que de ja dir. l'he acabada! Ja l'he acabada, La Casa de Paper. Vaig plorar moltíssim. Vaig plorar. Si no És l'heu veritat vista, que em van mireu. parlar, que jo Clar. vaig dir, a mi tant me va fer. Ai, no, per favor. Quina cosa. Que ben feta que està, eh? Que ben feta Sí, que està. és estrany i tot, eh? Està ben feta. I mira que Antena 3 va dir que no havia tingut audiència. Bueno, però això també va passar amb Amb moltes sèries ha passat. com es diu? La de Walter White, la de Breaking Bad. També va passar amb Van Breaking fer la Bad? primera temporada, es veu, i ningú se la va mirar. Ai, no. Llavors, la gent, no sé qui la va penjar a internet i la gent se la va començar a piratejar i va dir, hòstia, però si això està molt bé. I no Netflix sé què... va dir, un filón de oro! No va fer Netflix. No va fer Netflix? No, Breaking Bad? no. I on està? Hi és, però no és seva. Ja. Pensava que és que l'havien Comprar produït... coses també, eh? Ja, però pensava que l'havia produït Netflix. Aviam si ho trobo. Però total, el que t'estava explicant, que la va salvar la pirateria. La gent va començar a demanar i després van dir, doncs És vinga, que- va, haurem de fer-la... AMC. És que no està ben valorada la pirateria. No està ben valorada i mira, salva a vegades aquestes coses, que un De fet- actor tingui molta feina. A veure, què posa? Mira, es va emetre el 20 de gener de 2008, la primera temporada. Verge Santa, 2008! Llavors va estar un any sense fer-se res i llavors ja va anar encadenant una mica. Però es veu que no. Bueno, Que no tirava la cosa. doncs mira, gràcies a la pirateria, fantasia. Sí. I ja Mira, està. I també, com li Digues. vas dir al senyor Fantàstic Toc? Fantàstic, li vam dir. El Fantàstic. Fantàstic. Anem a escoltar les notícies de la setmana de fa una mica de temps, Molt bé. Però em va fer molta gràcia del que parla. A veiem, escoltem-lo. 4 cosas que, bueno, te cuento. Un político en Rusia se enfrenta en una campaña electoral a 2 rivales con su mismo nombre e imagen. Por lo visto no es la primera vez que pasa y es una estrategia que se hace para que la gente se confunda y el original pierda votos. A mí me gusta la idea de que en realidad son como las matrioscas. Tienen la misma cara pero cada uno es más pequeño que el anterior. Me parece una jugada muy sucia. Pero yo me estoy planteando cambiarme el nombre de... Tu ara imagina't aquí No! que hi hagués, jo què sé, Pedro Sánchez i l'altre, el Perro Sánchez, en 2 S, saps això dels nicknames Sí. que intenten colar-te-la? Exacte. Pedro Sánchez i amb la O mateixa Pedro foto. _baixa Sánchez. I anés així la cosa. Seria complicat, Seria complicat. Imagina que el fals Sí, té més seguidors que l'original. més seguidors. Imagina tu. Un cop va passar, que Que a Instagram com es passi diu? això, pot passar. Com es diu? L'Ibai
Què dius? L'Ibai no tenia TikTok, algú li va crear un TikTok i tenia, però com a Twitter o d'altres xarxes, Què dius? a saco. I va comprar. I Poder li va denunciar no? i... Poder han arribat a un acord. També pot ser. Qui sap? O et denuncio o me'l dons. O no sé com va anar, però anava mira, així, sincerament, que jo faci això... El primer TikTok va dir, mira, aquest és el primer que faig jo. Moda fan, que tu facis això moda fan i que llavors quina punyalada per darrere, Ibai. No ens agrada això, plorarem tots. Al revés? No. Que es feien passar per ell. Però potser era un fan i ho estava veient d'una manera que no tocava l'Ibai. Senyora i senyora... Volia trobar-hi una explicació una miqueta amb cara i ulls. No ha sigut possible. Òbviament. No ha sigut possible. Següent notícia. Següent notícia. Bueno, de la cuenta. Lo segundo que traigo es este vídeo que alguien publicó en Reddit en el que se ve como un jugador de Ucrania pierde la calvicie. El partido era contra Francia, pero ojalá hubiese sido Turquía. Como si ya lo llevasen en la sangre lo de poner pelo a la gente en cualquier situación. Es muy confuso porque parece lo contrario a llevar peluca, pero en realidad es que era un vendaje que llevaba por otra lesión. Un rapero mexicano dice haberse injertado cadenas de oro en la cabeza. Cada uno que haga lo que quiera, pero voy a ser sincero. Yo me pasaría por la joyería a que me recorten el flequillo. Y por último, una aerolínea ofrece la solución definitiva para evitar sentarse cerca de niños pequeños en vuelos largos. Lo que hacen es que a la hora de escoger asiento te dicen dónde hay una posible fuente de llanto y desesperación. Yo lo agradezco porque así podría elegir el siguiente vuelo. La mala noticia para algunos es que esta ventaja no está disponible para los padres. Mira, d'aquestes 3 notícies que han aparegut al final, em quedo amb totes. O sigui, no hi ha cap... O sigui, totes superen a l'anterior, però si tires enrere, superen a qualsevol. Vull dir, fantàstic, ets fantàstic. Ets fantàstic. Ets fantàstic. Doncs es veu a la de l'avió, com la veuries, tu? Mira, depèn. Jo n'he hagut de volar a hores... 11 hores, 10 hores, he volat com a màxim 3 hores i pico i gràcies. Mira l'esfla! Mira l'esfla! Mira l'esfla, ara no sé què, exacte. ara baja no sé quanto. Però mira que et dic, crec que el meu pare a un vol que va fer a Estats Units o no sé on, li va tocar amb un nen petit al costat, però de mesos, o molt petitó. No recordo bé, potser m'ho estic inventant, però crec que sí. Mira, no és una mala opció, sincerament, perquè tu no és la babysitter de cap nen que estigui... Faltaria això al bus. Però per no haver-te de seure en diagonal. Ah, bueno, és veritat. I haver d'aguantar una que es pinta els llavis. Senyora, vagi... Bueno, no era una senyora que tenia la nostra edat, com a molt. I et va fer seure en diagonal. Però com seia aquesta dona? Bueno, perquè la noia, doncs, va decidir que ella ocupava com... Es va com aposentar molt bé, saps? Vaig pensar, bueno... Molt bé, gràcies. Però vaja, la meva mirada, quan es va baixar la mascareta i em vaig donar que s'estava pintant els llavis, va ser com... Xan, xan, xan! Xan, xan, xan! No t'estampo el pintallavis perquè tinc educació. Però, vaig estar així, a punt! Ai, m'he deixat una anècdota. No pot ser, no acabarem mai. Va, digue-la, home! Tothom té ganes, Marc! Al bus, en el mateix instant, bueno, uns instants abans que el noi aquest em digués aquest bus para al costat de l'estació de tren. Ja portava molta estona dins el bus. Sí. Molt bé. No va passar res dins del bus, No, però vale. no sé si et vas adonar d'un dels moments que els agraden moltíssim als conductors. Quin és? Que és trobar-se un altre de la mateixa línia. Se saluden. Se saluden, sí, sempre. toquen a la bocina... Però ell no va tocar el claxon. No, però fan així, no sé què, tal... És el moment aquest. A mi m'agrada quan no és recíproca la salutació i penses es cauen malament. Es cauen malament. Sí. Sí. Vam parlar la setmana passada d'aquells dos que s'havien posat un al costat de l'altre amb la porta oberta, etc. No? Crec que no es van saludar massa aquest cop, perquè de fet dic, uita, a les 12... Sí. I dic, aviam si es saluden, i no es van saludar. No es van saludar. Però sí que em vaig adonar d'una cosa, que és, a l'altre bus, la gent que anava a l'altre bus, hi havia moltíssima gent, però moltíssima vol dir 10 o 12, que no portaven mascareta. No! Jo això ho he vist a la Renfe. A Renfe és molt normal veure la gent sense mascareta. A l'autobús n'he vist algun, però... I sempre et toca que està davant teu el que no porta mascareta o que està al teu costat. Bueno. I vaig mirant el meu i dic, aviam... Tothom en portava, i sí que és veritat, tothom portava mascareta posada. També anaven com sardines, en el de tornar, que el d'anar no hi anava tanta gent, bueno, però... és un espai tancat, senyors. S'ha de portar la mascareta, senyors, que el coronavirus... Existeix. O sigui, existeix, la gent el pot pillar igual, però... que complicat. Ai, senyor.
No ens agraden No ens aquestes agrada. coses, no ens agraden. Però Marc, mira, vols que et digui el Què que ens ens agrada? agrada? Ens agrada molt. Una cosa que ara ve, perquè ve, està entrant per la porta. I és que... Està entrant per la porta? Està entrant per la porta i no és ni més ni menys que el Mac... Ai, no, No, perdó! l'Aitana! Està entrant l'Aitana! L'Aitana i la seva hamburguesa amb 500 milions de calories, però entra per la porta Però s'ha de dir- l'auricular. Què? Digues. O sigui, tu demanes allò, no farem massa publi, no, perquè no ens paguen. Però representa que NO. a l'anunci, has escoltat l'anunci? Sí. Representa que... Entra tot en el Mac Entra Aitana? tot? Hauríem de... Jo crec que sí. Jo crec que Mare sí. meva, què? Jo crec que sí, però no sé, no ho provaré. Trobo que estan tardant molt les competències a agafar algun altre d'aquests d'Operació Triomfo. O la Rosalia. Imagina't... Operació Triomf. Operació... Mira, sí, va, Operació Bikini, no? Ja. Operació Bikini, exactament. El que sí que potser, no sabem si ho fa o no l'Aitana, és cantar. Això sí que ho sabem. Això sí Que no ho fa, sabem. que no fa. No, jo crec que no ho fa, Ja però... no, ja, només, ja es dedica ja a al fer de màrqueting, no? I de màrqueting. publicitat. Però fa un temps, així com et diré, fa un mes, abans de que sortís la seva hamburguesa, cantava. I cantava temes com aquest, que juntament amb Zoilo ha sortit aquesta meravella amb un remix amb l'Aitana, Pim Pam Pum, Mon Amour. Mon amor d'atún. Exacte. Mon amour, je t'aime. Tornem després d'escoltar aquest exitàs. La resposta és sí. La resposta és 34. També, però el que estàvem parlant abans pot ser 34 o sí? Quina prefereixes? Abans. Ara mateix, abans d'obrir el micròfon, Hòstia, no me'n hem recordo. dit, jo he dit, he d'anar a parlar amb algú, i tu has Ah, dit, sí, el que sí, et falta sí. és bla, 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 i jo he dit, la resposta és sí, ja està. Sí, sí. Sí, És ja un... està. És sí rotund. És un calamarsasso. Un Això sí que és el joc del calamar. un calamardo els Sí. fa falta. Sí, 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 sí. No puc estar més d'acord. Mira, ja l'he liat, no pot ser això. Per què? No, home, Ai, no. que sí que l'he liat. No, home, no. Sí, home, sí. No, home, no. Ja està, ja paro. De què parlem, Marina? Doncs podem parlar d'una cosa que em fa especial il·lusió, eh? Il·lusió. Jo algun dia podré parlar normal? No. Total. Vale. Si us parlo de Jonas Brothers i Taylor Swift, què us ve al cap? Ha passat alguna amb Taylor Swift, que he escoltat com que torni o no sé què passa. Bueno, clar, és que va tenir un percal fort, Taylor Swift. Què ha passat? Què ha passat? Doncs que la Jaja, Taylor no. Swift... Què ha passat? Què ha passat? Què és això? És un TikTok? Ai, no puc més. No em parlo de TikToks perquè no miro TikTok, Marina, Marc. No miro Marina, TikTok. què és el jaja no, què ha passado? Perquè no sé aquestes És una coses. cançó, també. Ah, O tu molt mires bé. TikTok? No, t'estic dient que no miro TikTok. Aquest A vegades jovent d'avui en dia. entro i llavors en Marc m'ha enviat 70 TikToks i els miro, però... Mira, a veure... pues si t'envio 50.000, jo sempre. És un jaja, no, què ha passat? Jaja, no, ¿qué ha pasado? Jaja, no, ¿qué ha pasado? Venga, Lía, pégatela como es. Ando arrebatado con el racatacataca, tú me gusta. I ja està, és un bailoteo. Era un jaja, no, què ha passat? I li han fet un remix, com sempre fan a TikTok, de fer cançons de coses que no toca. Ui, ui, ui. Jaja, no, què ha passat? És que ara m'he enganxat, a veure... Ai, no, No, jo volia Baloteo, seguir. home, no. Ai, jo volia seguir, Sí, ja el home. buscaré. Sí, Ja el buscaré, home. ja el buscaré. Però aquí també ho ha fet el Dani Rovira, pot ser? El jaja, El jaja, no, què ha passat és d'en Dani Rovira. Ah. I llavors feien l'àudio perquè ja està, jaja, no, què ha passat? Però ara han fet el remix aquest amb no sé qui i Però que és sobra, que- sobra moltíssim. Excuse me, a TikTok tot val per fer un ball, o sigui, qualsevol merdòfia de la vida val per fer un ball a TikTok. Per tant, a partir d'aquí, si ara fes... Segur que hi hauria algú que faria un ball amb això i un remix innecessari. Marina, Què? vols que fem un TikTok? No. No passarà. No? No passarà. Per què no? Vols que faci... Sí. Vale, doncs farem un TikTok Vale, d'això. molt bé, Marina, un TikTok en àudio. directe. No es poden fer àudios de TikTok? No, es pot fer el plac, tac, tac, tac. Sí. Això exactament. Espera que el Molt bé. sàpiga fer, que no n'he fet mai cap. No, però jo no surto al TikTok. Sí, has de fer-ho tu. Vale, va, Mira. espera't, Quan tu em diguis... Som-hi. Que s'escolti... Espera, però que he de gravar. Això s'ha de fer una cosa. Estem fent un TikTok dins del programa, Clar. perquè som així. Vale, va. Quan em 3, diguis. 2, 1...
Aquest és Ja està. l'àudio que algú ha de ballar i ha de fer un remix, no, Marina? I tal qual. O sigui, si ningú fa un àudio amb remix inclòs i va, o sigui, tot, ha de ser ball, Que se remix, t'acaba el tot. temps, Ja està. Fet. Això és molt de boomer, S'acaba el temps, Mira, doncs ara tenim aquí la Marina A veure. fent el bailoteo, tac, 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 no sé què, no sé quanto. Mira, és que t'has fixat? És que és meravellós, això, La tecnologia, És tecnologia. Surts aquí, Marina, en aquesta pantalleta. És meravella, és meravella. És una cosa apassionant fer TikToks mentre estem fent un programa de Clar. ràdio. Tu, Marc, vols que et gravi fent un No, TikTok? no, gràcies. Ah, val. Bé, doncs ja I està. què fico? Alguns faran algun remix? Sí, exactament. Però, que sigui amb qualitat, Amb qualitat. Sí, qualitat no. Qualitat, David Guetta. Hashtag David Guetta. Hashtag David Guetta. I el que... potser el David lentejas, Guetta... lentejas. No, què és això? No sé, a mi em van dir, és que si fica lentejas ho veu més gent. Doncs jo, Lentejas? Sí. Pots posar també altres Llenties. DJs. Don Diablo. No cal que ens ho faci ell, Marc, potser ens No ho fa hi ha Don tanta Diablo. qualitat, si ho fan reggaetoneros, els remixos. Doncs que ens ho faci la Lola Índigo, tu. Vinga, va. O la Tini. L'Aitana. La Tini Stoessel, que ara està molt en boga. Mira, ja l'he liat. Ah, sí, publicar, no sé què, permitir dúos, home, sí, Clar, no? i tant. ¿Quién puede ver esto todo? Está, vinga, va. Jaja, no, ¿qué ha pasado? Ja està. Molt bé, fantàstic, ja ho tenim. Ai, Saps que merda. no sé què venia... Que l'he sí! penjat al meu. Marc, sisplau. Espera. Vols que continuï parlant del que parlava? Bueno, sí, parla. Vale, doncs mira, us he parlat Jo de- deixo de fer el boomer. Us he parlat de Taylor Swift i dels Jonas Brothers que... Ah, la Taylor Swift, què va passar amb ella? Què va passar? Que amb el mànager anterior, crec que era l'Scooter Brown, el que és el del Justin Bieber, va decidir que els drets de les cançons de la Taylor Swift ja eren seus. Es va quedar les cançons però velles. fa molts anys, no?, que els va Exacte. treure de Spotify. Però ara ha tornat a regravar, o sigui, ha tornat a gravar les cançons de... o sigui, la que cantava el... per exemple, Only you say na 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 I've been waiting. Aquestes cançons l'ha tornat a gravar. Ha dit, jo sóc la reina i aquí les cançons són meves. Mine, perquè la veu és meva. És a dir, l'ha tornat a gravar. Ha tornat a gravar per ella mateixa les cançons que li van treure els drets. Ah, llavors tornen a ser Fantasia. seva. Bueno, clar, exacte. Sí. Amb dos ovaris, Jo xavo per la Taylor Swift. Una crack, una gran artista. Una hacker de la vida. Què va passar? Que l'any 2008 Joe Jonas i Taylor Swift van tenir des del juliol fins a l'octubre o novembre un amorío. riqui-raqui. Un amorío que va despertar, o sigui que totes tenien una carpeta forrada amb ells dos. Què va passar? Doncs que ara Nick Jonas va penjar un vídeo a TikTok. TikTok, font de sabidoria, sempre. És com ho van dir. Pitjor que Viquipèdia, vist a TikTok. Doncs això mateix. Però els fans van adonar que li preguntaven a Nick Jonas si hi hauria una col·laboració de Jonas Brothers i Taylor Swift, i per la resposta que va donar dona a entendre Que no. que sí, Marc. Que sí? Que sí que hi ha una col·laboració entre els artistes. Veurem quan apareix. Potser ara no, però Ah, qui lo sa? sorpresa. Surprise. Per mi, sisplau, que Taylor Swift torni. Marc, si Taylor Swift i Jonas Brothers treuen cançó, ens ho pengem a la columna. Una foto, en allà. Ens pengem una foto d'ells. Com l'estampa de la Mare de Déu, no? Exacte, però seran ells. Perquè això serà inèdit, o sigui, serà una cosa que lo nunca ha visto, que We passin go aquelles coses. together. Ai, clar que sí. S'ha de Doncs dir, això. he aconseguit penjar un TikTok Molt d'una bé. vegada després d'entrar a 3 comptes diferents. Molt bé! Amb una mica de sort gairebé entra la meva, que està allà abandonada. Home, al confinament feies merdes d'aquestes, És veritat, però És que en tinc una, no tinc cal. l'oficial i una que em vaig crear sense voler intentant entrar a l'oficial. Saps molt això bé. d'autenticar amb Google? Sí, Doncs no. no va sortir bé, no? I no sé com sortir ara. Doncs imagina't, estic Marc... sent molt... És que és molt, és molt raro, el TikTok. Clar, jo per això no hi entro, perquè no Costa ho entenc. molt de feina. No ho pot entenc. ser això. No. M'estic fent boomer ja, Jo ja fa temps que ho he vist. modernes que fa el jovent d'avui en dia. Jo fa temps que ho he vist. Marc, quan em van Ara. parlar del juego del calamar, jo vaig dir, jo ja no estic en la seva onda. Jo ja no sóc nena de l'ESO. Ja sóc nena Home, que no sé. una mica sí, No, Marc, però el juego del calamar jo no sabia què era. Em va sobtar. Ah, Em va sobtar. jo tampoc sabia què era. I Doncs mira, boomers, Marc, tant que ens queixem som i tant que uns critiquem, boomers. No, som som uns uns boomers. viejovens, que es diu a Twitter. Ai, sí, per mi ja m'ho diuen sempre. Bueno, és que jo també t'ho dic. Ja ho sé. La Marina va ser bola. Arriba a Ai. casa i se'n va a dormir.
Literal, Fas el pijama, se'n va a dormir i diu, oi, he de sopar. Va a sopar i torna. Sí, parlem que em vaig posar al llit a les 7 de la tarda, Parlàvem però, l'altre exacte. dia de la meva gata que feia la marmota. Doncs jo ja no soc gata, però actuo com la marmota. Ets una mar-boomer. No pot ser, prou ja. És que mira, Mar, ja el meu nom ho porta, Marmota. Marmota. Vale, molt bé, ja està. Com la Deixem-ho Guillermina Mota, no? Ai, fans de la Guillermina Mota. Algun dia vindrà al programa, jo ho sé. Ostres! Ostres! Espera, parem-ho tot. Què passa? Parlant del Ona Barcelona, Sí. si la Guillermina Mota tingués una filla i li posés Mar... Marmota! Ai, ens encanten aquestes coses. Som feliços? Amb aquestes tonteries, Amb aquestes sí. tonteries, ja està. I la gent hauria de ser igual de feliç amb aquestes tonteries, sí o no? Exacte. Doncs ja està. Però Per també- mi, Taylor Swift i Jonas Brothers, Ens faran molt feliços. ídols. I saps com també ens farien molt feliços? Digues. Doncs que entressin als nostres podcasts i fiquessin follow. Oi. Anem ja a tocar al al cel, Marc, sí. al cel. Al cel. Pa. Com Sí. amb el remix que ens faran, anirem pa. Farà I així la pujada, és com el pic, no? el pic. El pic de... És com l'èxtasi de Santa Teresa, doncs serà l'èxtasi de l'Ona Jove. Santa Teresa. No has vist mai? Has anat a Roma, Marc? No. Tothom que vagi a Roma ha d'anar a veure l'escultura... Sé L'escultura. parlar, tio. L'escultura de Bernini, si no m'equivoco, que és l'èxtasi de Santa Teresa. És meravellós. Està a una capella que ningú hi va, però allà hi és. Allà. Sí. Allà és. I hi heu d'anar. I saps on hem d'anar també? Has d'anar a Spotify, ficar Ona Jove i posar follow. YouTube també, A YouTube no es poden també. perdre aquestes En interaccions vídeo per veure nostres. aquests balls i com fem TikToks de merda. Sí. Em sento molt boomer avui, No, però No entreu a veure com fem els TikToks? Entreu, perquè potser es converteix en el moment de la setmana, però no ho Podria sabem molt ben encara. ser-ho. Podria molt ben ser-ho. També a través de Google i Apple Podcast. Una salutació a tots els gats que s'acaben de girar. Miau! I també al nostre estimat, què més ens queda de podcast? Res. iVox. Spotify, iVox, sí, això, aquestes coses. I xarxes socials, Twitter i Instagram, @OnaJove. Agafo aire, perquè TikTok és Ona_jove. Ja Ona està. Jove, torna'ns el user. Ja! Res més, Bueno, queda un minutillo encara, Doncs, escolta un moment. Vols que et comenti una altra cosa? Bueno, va, tira. A veure, deixa'm buscar, perquè tenia una altra cosa preparada. És que si has de buscar gaire... No, home, no. Va. Marc, Latin Grammy 2021. Potser en parlo la setmana que ve, perquè jo obro aquí el melonet dels Latin Grammy. Raúl Alejandro, ho petarà. Que saps que Raúl Alejandro està amb Rosalia, que han fet un TikTok així molt guai. Està, vol dir... Estan junts, Juntet. together, i han fet un TikTok fent un cor així. Oi! Sí, Ai, la Rossi! S'ha fet viral. Que és la nostra amiga. És la nostra amiga de Sant Esteve Doncs no ens Sarrovires. ha explicat això, No ens ho ha Haurem de fer explicat. una quedada per anar a fer Un FaceTime, Marc. Ona Rosalia. Una Rosalia B-T, convida'ns. T'ho deia per no fer l'altra promo, la de Gaitana. No, ja està, Rosalia, Ja està. el nostre cor sempre. Sempre. Ja està, només vull comentar això, Raúl Alejandro Rosalia fent un TikTok viral i punt i pilota. Punt i pilota, ens veiem la setmana que ve. Exacte. Adéu, bonics! Adéu.